Avui preparem molleta de blanes fregida. Per a aquesta recepta no fa falta que us donguem quantitats. Les molles les hem agafat de mida petita. A part del peix necessitarem oli, sal, farina, una llimona i l'amanida que us agradi per acompanyar el plat. Demaneu a la peixateria que us treguin les tripes i el cap i a casa l'acabem de polir retirant la pell negra de l'interior. Fixeu-vos que l'espina de la part superior no l'hem tret. Així serà molt més fàcil retirar les espines quan el mengem. Salem el peix pels dos costats, hi posem una mica de llimona, l'enfarinem i expulsem l'excés de farina. Abans de començar a fregir el peix preparem una mica d'amanida que servirà per guarnició del plat. Posem oli en una paella i l'escalfem. Amb la cua del peix provem si l'oli ja és prou calent. I les comencem a fregir a foc moderat. Si poséssim el foc massa fort, la farina se'ns cremaria. Les enrossim per als dos costats i a mesura que es van fent, les anem posant amb una safata amb paper absorbent. I ja ho tenim. Ara només cal muntar el plat al nostre gust. I si a més hi afegim una mica de pa amb tomaca, hi canten els àngels. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.